La manca de dones en el sector tecnològic i científic en general es deu, entre d'altres aspectes, precisament a l'absència de dones referents en aquests àmbits, que tot i que hi han hagut, han estat també fortament invisibilitzades. I això es relaciona amb el model patriarcal imperant a la nostra societat, amb els seus valors arrelats històricament i amb els rols de gènere d'aquest model, que fa que hi hagi àmbits professionals molt masculinitzats on les dones no s'han sentit interpel·lades a entrar-hi, a participar-hi. Creient fermament que promovent programes formatius d'aquest tipus dirigits especialment a col·lectius que pateixen factors de vulnerabilitat i dedicant especials esforços també a treure les dones, podrem aconseguir transformar aquesta realitat que explicàvem abans, que al cap i a la fi també és la missió, és l'esperit de l'associació Factoria F5, trencar codis, trencar estereotips. Nosaltres som una associació espanyola sense ànim de lucre que actua per posar la revolució digital al servei de la societat més inclusiva. Som la primera xarxa d'escoles a Espanya, digitals, solidàries, inclusives i gratuïtes. Oferim oportunitat a persones en una situació de vulnerabilitat, a que aprenguin del món digital i del desenvolupament web. El nostre treball principalment va dirigit a joves sense titulació, a dones en situació de precarietat, a persones desocupades de llarga durada i a immigrants o refugiats. L'avantatge de treballar avui dia al sector tecnològic és enorme. Les empreses tecnològiques busquen talent femení, ofereixen salaris competitius, contractes estables i, sobretot, bones perspectives de desenvolupament professional. En nombres absoluts, la contractació d'homes ha estat superior a la inserció en el mercat laboral perquè també hi ha hagut més homes participants a les nostres formacions, però també és veritat que cada cop més les empreses mostren un interès més elevat en les candidatures de dones. I això és un aspecte, un element molt esperançador. Nosaltres ho interpretem com que cada vegada les empreses són més conscients de que els valors històricament associats als lideratges, als models de fer femenins, com és l'empatia, l'escolta activa, el treball col·laboratiu, el treball en equip, són valors molt importants a l'hora d'aconseguir bons resultats també en el món de les empreses, en aquest cas tecnològiques.